Des de fa escassament un any, Granollers compta amb un nou equip d'esport adaptat, un equip d'hoquei en cadira de rodes elèctrica. I no un equip qualsevol. Els Dracs Granollers són a dia d'avui el millor equip català i espanyol de l'especialitat, aconseguint aquesta temporada el títol de campions a la Copa Catalana d'Hoquei en cadira de rodes, la Supercopa Catalana, la Lliga Catalana i el Campionat d'Espanya de clubs. Uns Dracs Granollers que entrenen cada dissabte al pavelló del Tub. Bueno, nosotros estábamos en la búsqueda de un lugar donde podamos asentarnos, donde haya facilidades, y fue de casualidad que hubo un contacto de un familiar de uno de los jugadores y contactamos con Granollers y nos acogió de una manera increíble, ofreciéndonos instalaciones y recogiendo todas nuestras necesidades. Estamos muy contentos de estar aquí y esperemos que esto sea para un largo recorrido. L'Ajuntament de Granollers va retre homenatge aquest dimarts al vespre als integrants d'aquest nou club granollerí. Els Dracs porten una llarga trajectòria a les esquenes en el món de l'hoquei en cadira de rodes elèctrica i aquesta temporada ha estat la culminació del projecte esportiu amb fins a 4 títols i 4 dels seus membres seleccionats per la selecció espanyola per disputar el Mundial de Suïssa aquest proper mes d'agost. Esta temporada, como tú has dicho, ha sido espectacular. Hemos ganado absolutamente todo. En un principio el planteamiento ha sido de intentar jugar al máximo nivel, competir siempre en todo lo que podamos y los premios han venido pues dados, es decir, han venido por un trabajo, han venido por un esfuerzo y eso es lo que buscamos, ¿de acuerdo? No buscamos simplemente ganar, sino que todo lleva un trabajo detrás. A banda dels títols col·lectius, els Dracs Granollers van aconseguir també multitud de premis individuals. Millor jugador test TIC de tècnica individual, MVP jugador TIC de mà, MVP jugador de test TIC i MVP porter al Campionat d'Espanya de Seleccions Autonòmiques, on 4 dels seus jugadors van formar part de la selecció catalana que ha revalidat el títol.